aquest dissabte cal que sortim tots al carrer, estudiants, treballadors, pensionistes, jubilats i jubilades, per dir-li al senyor Mariano Rajoy i al senyor Albert Rivera de que no estem conformes a que ens aixequin la camisa. Han presentat uns pressupostos generals de l'Estat, ells diuen que el que farà serà incrementar les pensions més baixes, però el que faran és que aquest increment se'l menjarà a la inflació. N'estem farts que intentin donar almoina als pensionistes. Nosaltres entenem que l'increment de les pensions s'ha de fer d'acord amb l'IPC, hem de derogar l'índex de revalorització, hem de derogar l'índex de sostenibilitat, que encara retallarà més les nostres pensions, i això és feina de tots. És feina dels estudiants, perquè cal que garantitzem unes pensions dignes de cara al futur, és cara als treballadors, perquè en aquests moments s'està nodrint i estan nodrint la caixa dels pensionistes, i perquè amb la seva feina precària tindran pensions també de misèria, i també és feina dels jubilats, jubilades, pensionistes i vídues. És també la seva feina, doncs, perquè és una absoluta immoralitat el que estan vivint. Increments de 1,62 € de les viudes d'aquest país és una immoralitat quan les empreses estan en benefici per crisi i quan ara mateix els pressupostos generals de l'Estat estan creixent. Fem una crida a una massiva participació per plantar cara a aquest govern que l'únic que vol és que els pensionistes visquin pitjor, que els treballadors treballin en pitjors condicions laborals i que els estudiants quasi bé no tinguin futur.